El nostre grup es dedica a l'estudi del càncer hepàtic, que inclou l'hepatocarcinoma, el colangiocarcinoma i altres tumors menors. Aquests són tumors amb una altra prevalència al món, al voltant d'un milió de casos a l'any, però amb una supervivència pobra. Als 5 anys, eh, només un 15% dels pacients estan vius. Nosaltres ens hem dedicat a l'estudi de la classificació molecular i immunològica d'aquests tumors, per identificar les subclasses, no tots els tumors són i això ens portaria a una medicina més de precisió. Hem identificat els predictors de resposta, de, per exemple, la immunoteràpia, i els mecanismes de resistència també als tractaments actuals. L'impacte de la nostra recerca ha estat múltiple. Per una banda, hem participat en les guies clíniques del maneig d'aquest de tumor, tant a Europa com a Estats Units, hem pogut participar i liderar estudis de farmes que han canviat el maneig d'aquest tumor a nivell eh, mundial i a hores d'ara estem participant en estudis que identifiquen aquells subgrups de pacients que responen a les teràpies actuals que estan vigents en aquests pacients. Jo crec que el nostre grup ha impactat en el maneig d'aquests pacients i ha millorat la seva vida en el món.